Bona nit, avui és la nit del comerç i estem aquí a la llibreria Índex amb el senyor Toni Iturbe, que ens parlarà del seu llibre Amb la corda al coll, i m'agradaria que ens expliqués una mica de què va. Bé, això és un superclàssic d'en Joseph Conrad i volíem que la nit del comerç també hi fos present al llibre i a més mitjançant un clàssic que mai havia estat traduït al català, en aquest cas per l'editorial Cercle de Viena. No són les novel·les més conegudes de Joseph Conrad, que és autor del Cor de les Tenebres o Lord Jim, novel·les, diguéssim, amb molta tirada. Aquesta és una novel·la més curta, més petita, però que la veritat és que té molta molla, no? Perquè ens posa davant d'un repte mariner, perquè el Conrad ell va ser mariner durant molts anys, i quan va posar peus a terra el que va fer és posar-se a escriure. I aquestes són aquestes històries ambientades a la Malàsia, on ell va fer de capità de vaixell durant molts anys, i ens explica els problemes que té un mariner que al final de la seva carrera ha invertit tots els diners en un banc de l'època, el banc fa fallida, cosa que ens sona, vull dir que han passat 100 anys però les coses continuen sent iguals, i aquest home ja amb molta edat ha de trobar una última feina per mantenir-se, i aquesta feina és amb el pitjor vaixell del món, en el pitjor moment i amb el pitjor propietari, no? I és el títol del llibre, que està amb la corda al coll d'aquest mariner que amb la seva última feina encara ha de fer aquest últim esforç per tirar endavant. El podem trobar també en castellà? Sí, en castellà també es diu Con la soga al cuello, que està publicat per l'editorial Espasa, i bé, també és una versió molt bona la castellana d'Espasa, i en qualsevol de les dues, la veritat, és un llibre molt recomanable. Molt bé. Has escrit alguns llibres? Sí, jo sóc autor d'una novel·la que es diu La bibliotecària d'Auschwitz i també d'una sèrie de llibres infantils que són els casos de l'inspector Cito i ara més recentment uns llibres també infantils que es diuen La isla de Susú. O sigui que estic una mica pluriempleat dintre del ram del llibre. Fa molt que vius aquí a Vilassar? Doncs fa la vora de 20 anys, quan em vaig casar, vam arribar a un pacte amb la meva dona, vivíem a Barcelona i no ens posàvem d'acord amb el barri i vam decidir que el barri fos Vilassar, finalment, i ens hem vingut aquí i la veritat és que ja no volem marxar. No, us hi trobeu a gust? Sí, la veritat és que sí. Com veieu el poble en general? Afortunadament el veiem com un poble, encara, perquè precisament és el que volíem, que es pugui haver-hi una nit del comerç com aquesta, que estigui la gent al carrer, que hi hagin activitats, que d'alguna forma hi ha aquella cosa més personal que no pas a la gran ciutat, on tot és més deshumanitzat. El poble encara té aquesta distància curta i aquest caliu que és el que ens agrada. Molt bé, doncs moltes gràcies per l'estoneta que ens has dedicat. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Estem aquí amb la traductora del llibre Amb la corda al coll, la Marta Pera, que ens explicarà a veure quines dificultats ha tingut al traduir el llibre. Bé, Conrad és un autor anglès, d'origen polonès, però escrivia en anglès del segle XIX i la seva prosa no és senzilla, Llavors la dificultat principal ha sigut posar la prosa densa, bastant recarregada, molts adjectius, molts adverbis, frases molt llargues, fer-la accessible al lector d'ara, que quedi un català àgil, fàcil de llegir, però alhora que no es perdi aquesta essència de prosa del segle XIX, amb tot això. Aquesta ha sigut la dificultat principal. A veure, no és un llibre d'aquells que tradueixes i ja et queda bé a la primera, sinó que he hagut de fer moltes revisions i anar polint, anar destil·lant fins que quedava el text allò que dius, flueix, queda bé, ja s'entén bé en català i manté aquesta... O sigui, sempre ha de ser, quan un lector llegeix Conrad, ha de ser Conrad, amb les seves característiques. Doncs mantenir això ha sigut potser la cosa més difícil. I t'ha portat molt de temps? Moltíssim, molt més del que havia previst. Sí? Sí, perquè ha sigut molt entretingut, una traducció d'aquelles que ha requerit unes quantes revisions. Aquest llibre el podem trobar en català, en castellà, que és Con la soga al cuello? Con la soga al cuello, crec. Que sí? I a l'anglès també el tenim?
Sí, esclar, és una traducció de l'anglès. En anglès el títol és The End of the Tether, que és, literalment seria el final de la corda. Per això en català hem posat amb la corda al coll. És perquè el protagonista es troba en una situació límit. El protagonista és un capità de vaixell que es troba, ja és gran i es troba en un moment de la seva vida que se li enfonsa la vida, no? O sigui, perd els diners que havia estalviat durant tota la vida, els perd, se sent com que no hi fa res en el món i té una desgràcia personal, que no la diré aquí perquè la gent... Aleshores ja... llibre, però que la porta amb molta dignitat, però arriba un moment que ja no pot més, no? I és una situació tràgica realment i és quan es troba amb la corda al coll. Has traduït molts llibres? Sí, Déu-n'hi-do. Sí? Diguem, més de 50. Més de 50? Sí. I aquest ha sigut d'un dels difícils? Sí, aquest autor ja l'havia traduït fa molts anys, un altre llibre de Joseph Conrad, Nostromo, i ara he repetit aquest autor i sí, és dels complicats, sí. Molt bé, doncs, molt bona nit i que acabis de passar una bona nit del comerç. Moltes gràcies. A tu. Hola, bona nit. Estem amb la Georgina del Vine i Balla, que ara ens explicarà la seva experiència amb els seus alumnes. Com ha anat, Georgina? Doncs bé, la veritat és que hem tingut una mica de fallos tècnics, des de falta de llum, no ens hem acabat d'entendre amb els equips de so i aquestes coses, però en el directe passa això i hem de solucionar-ho, perquè és o no ballem o ballem, i tenim moltes ganes de ballar. Per tant, ho farem plovent, nevant i com faci falta. Clar, és que l'any passat me'n recordo que ho veu fer a la plaça Picasso. Sí, aquest any ens han canviat la ubicació, no hi ha problema, nosaltres ens adaptem, però evidentment sense llum no podíem ballar, llavors ens hem reubicat nosaltres i ho hem acabat fent al carrer com si fos el barri de Bronx de Nova York. Sí, ja ho he vist. El que potser aquí estàveu una mica amb molta gent i no teníeu gaire espai. No, la veritat és que no, i estic molt orgullosa dels meus alumnes perquè són camaleons, són capaços d'adaptar-se a qualsevol situació. Sí, ja ho he vist, ja, i una professora molt bona, no? Fem el que podem. Diguem que disfruto molt amb la meva feina i espero transmetre això als meus alumnes. Estàs contenta? Estic molt contenta. Després dels entrebancs que hi ha hagut,
La veritat és que sí, the show must go on, que diuen, i estic molt contenta perquè sempre ens passen coses, però és el que dic, Vine i Balla no seria el mateix si no ens passessin coses. Sí, no? Jo és el que he vist, que hi havia molta gent i poc espai per ballar. Sí, sí, el que passa que com que teníem una mica la referència de l'escenari, doncs ho hem pogut treballar una mica això a l'escola, i llavors estan acostumats a fer-ho ampli, a fer-ho més petit. I no heu tingut problema. No, la veritat és que s'han adaptat molt bé. Sí, ho he vist que ho han fet molt bé els teus alumnes. Jo estic molt contenta. Tenien moltes ganes de sortir i jo sempre ho dic, a mi m'és igual que us equivoqueu. Jo vull que disfruteu, que expliqueu una història i que la gent sigui capaç d'entendre-la i viure-ho. Molt bé, doncs moltes gràcies. A vosaltres. Bona nit, avui estem aquí a Vilassar Comerç amb el senyor alcalde, Damià del Clot. Bon vespre. Bon vespre. Bon vespre, què tal? Com va aquesta nit de comerç? Molt bé, no ens podem queixar, molt d'ambient, ens ha respectat el temps, que ja saps que... Ai, sí, que aquesta hem patit tarda un ensurt ha aquesta plogut tarda. una mica. I a veure, i amb moltes ganes de que tot surti molt bé, perquè l'any que ve puguem millorar coses, l'any que ve puguem tornar a millorar coses, i vaja, ja es vagi consolidant aquesta nit de comerç el mes de setembre a Vilassar de Mar. Molt bé, i molt content de tot el que heu vist i gaudint aquí en família. Molt. Sí, hem anat a visitar tots els comerços que han obert per la part de dalt, ara estem visitant la part del centre històric, però molt contents perquè realment la gent ha respost, la ciutadania s'ha volcat, els comerços han obert tots i vaja, si en respecte al temps serà una gran nit de comerç. I tant que sí, aquí es veu tota la gent de Vilassar. Tots aquí estem tots concentrats pel poble. Per aquí del carrer de Sant Joan, per dalt del mercat. Com està per allà amunt? Perquè ara nosaltres hi hem d'anar. Amunt ara estaven fent concerts a la plaça Picasso, hi havia un inflable allà del mercat municipal, hi havia hi havia un ambientàs molt gran, no? I és això, si la gent s'hi volca i amb l'ambient que hi ha i tot, això s'hauria de poder fer gairebé, que som molt ambiciosos un cop al mes, però és impossible. Sí, clar, és impossible. És impossible, però seria bo fer-ne almenys una a la primavera i una a la tardor, no? Sí. Per començar l'estiu i per tancar l'estiu, no? Doncs vostè, que és l'alcalde, ja ho sap. Intentarem-ho. Intentem-ho per fer poble i reunir-nos tots, que també va bé fer poble i veure'ns amb la gent. Això és molt important. Sí, perquè això crea molta, vulguis o no, crea un ambient de solidaritat, de germanor, de poble, ambient festiu, perquè els pobles, vulguis o no, reclamen aquesta mena de coses. Sí, és veritat. A les ciutats és més difícil, però en un poble geogràficament com Vilassar, que és un poble pla, que és un poble amb aceres, amb carrers peatonals, amb comerços, amb un ambient cultural important, això realment ho reclama el mateix poble. Sí, molt familiar. Sí, és necessari fer-ho. Doncs molt bé, endavant. Gràcies a vostè. A continuar treballant. Fins ara. Adéu.
Shake your arm, don't use your power. Stay on the scene, like a sex machine.